El llegat del doctor Elias Kahn, d'Eduard Prats. És una novel·la protagonitzada pel farmacèutic Elias Ardèvol que recerca la veritable essència del bon metge seguint la vida exemplar del seu avi, el doctor Elias Kahn. Roseta, amb el text de Maria Lluïsa Amorós, la documentació de Carme Puyol i il·lustracions de Teresa Llorach. Un homenatge a la ballarina reusenca Roseta Mauri, que va triomfar als escenaris de tota Europa. El conte combina la ficció amb la biografia real de la ballarina. El que dura un cigarro, de Ferran Marc. 15 contes que reflecteixen la intel·ligència narrativa del seu autor, Ferran Marc. Reflexiona sobre moments vitals, on fumant o no, les relacions es carreguen de tensions i els personatges exhalen odi, por, rancúnia, frustració, desolació, venjança, però també llibertat, les pulsions més fondes.